Benvingudes a una xerrada, bueno, a una de les xerrades del febrer llibertari d'aquest 2022. Avui tenim una xerrada de caràcter de Sònia Turón sobre Mujeres Libres, una autoafirmació revolucionària. Mujeres Libres va ser... ho ha d'explicar ella. I així jo aprenc, escolto i després pregunto si és el cas. Sin más, vale, pues, Mujeres Libres és molt fàcil. Mujeres Libres és l'extrem més revolucionari del que en puguem parlar en els últims 100 anys. Revolucions han hagut sempre, però és el més revolucionari inclús ara del que hem pogut parlar en cap moment, i aquí ja no acaba la xerrada. Perquè és l'única cosa que es pot dir, és, a veure, bromes a part. Mujeres Libres és un element molt complex. Primer us diré qui no sóc. No sóc una gran especialista, sí que a partir dels anys de fer investigació i sobretot d'estar implicada en processos de recuperació, primer d'arxiu i després també vital d'una sèrie de dones que eren integrants d'aquest col·lectiu, que eren Mujeres Libres, em vaig donar compte que faltava una cosa, faltava baixar al tercer nivell. Sabem el que s'ha fet, però no sabem el que s'ha fet. Tenim un petit problema amb això també, que ara us explico, però sabem el que s'ha fet d'alguna manera, sabem el seu pensament, perquè està molt clar, o sigui, va posar moltes coses en negre sobre blanc, però el que no sabem és com es va arribar al que se'n diu el tercer nivell, no? Aquestes persones van aconseguir en molt poc temps tenir... Bueno, ara, l'última vegada que vam despatir les investigacions tira cap per davant, perquè en aquest sentit recordeu sempre que la història de les dones és la invisibilitat absoluta. Aleshores, l'última vegada que ho vam comprovar, havien tingut més de 35.000 afiliades. Estem parlant d'un estany molt petit de temps. Més de 35.000 afiliades, més de 240 agrupacions en tot el territori de l'estat espanyol, i en llocs que fliparíeu de la petitesa on es podria muntar una agrupació de Mujeres Libres com a tal. I la qüestió és com a 3 anys, en 3 anys efectius de funcionament pràctic, ets capaç de fer tot això, ets capaç de crear tota la formació que has fet, és crear la formació en cascada, és a partir de tot això continuar estant en qüestions de solidaritat amb els refugiats i amb altres coses com la solidaritat internacional i feixista, i com es fa això. Bàsicament, el més important per mi era això. Per tant, és el que d'alguna manera estic investigant ara, però la qüestió és que us explicaré més o menys com funciona. Per justificar el títol, haig de posar ordre en els meus pensaments. Pregunteu sobre la marxa el que vulgueu, perquè la qüestió és tan complexa i té tantes ramificacions que de vegades segurament m'aniré per les branques. O sigui, qualsevol pregunta, cap problema, serà benvinguda. Sempre he dit el mateix, quan parlo de Mujeres Libres vaig començar dient fa molts anys que van ser la revolució dins la revolució, perquè era la revolució de les invisibles, perquè era la revolució de les que no tenien res, ni tan sols veu, que és el que elles reclamaven. Aleshores, per poder justificar aquest títol que diu Mujeres Libres és una autoafirmació revolucionària en si misma, és que una dona es digués a si mateixa dona i es digués a si mateixa lliure, en un tant per cent igual d'orgull i de posar sobre la taula aquesta necessitat, en un context com el dels anys 30 era absolutament ja en si mateix revolucionari. Estem parlant d'un context en el que l'analfabetisme general era d'un 60% i 67% a nivell general, però en el cas de les dones l'analfabetisme arribava gairebé al 90%. El 1929, 30, inclús en el moment que arriba la República, que comencen a haver
intents, tampoc dura tant la República, no, no carregaré tampoc contra ella, però es comencen a fer també experiments d'educació i l'educació comença a ser una mica més àmplia, no? Però en principi no és així i per tant en un moment determinat, o sigui un any 30, posem el 30 com a mínim, com a mitjana, el gairebé 90% de les dones seran analfabeta. Ara, aneu amb compte, eh? No penseu que ara les coses són diferents. Les coses estan més o menys d'una altra manera, però ja juguen amb això amb nosaltres. És a dir, ara hi ha un tant per cent molt alt de persones que de fet són d'alguna manera analfabetes en una sèrie de qüestions actuals, tipus com adreçar-nos, jo què sé, com adreçar-nos a les administracions o el nostre dia a dia, a quantes persones més necessitem així pagades per fer les coses que abans es feien de forma natural perquè eren molt més autosuficients. O sigui, que compte perquè hi ha molts tipus d'analfabetisme i el que us vull dir és això, que tinguem en compte sempre que el poder es replica a si mateix, que busca noves formes de mantenir-nos en aquest analfabetisme, per dir-ho d'alguna forma. No? Va, doncs l'època era no només d'analfabetisme, sinó que en qüestió de drets, si els obrers ja no tenien gairebé cap mena de dret, imagineu-vos els que podien tenir les dones. No? Bueno, només no us heu d'imaginar res, heu de mirar les lleis que van venir després quan van venir els franquistes, en el qual tu eres una menor de, com a dona eres una menor d'edat perpètua. Eres una menor d'edat en tots els sentits de la paraula. Eres una menor d'edat perquè o depenies del teu pare o depenies del teu marit per qualsevol cosa, des del passaport fins a per poder treballar fora de casa, necessitaves el permís del marit, com en tantes altres coses de la vida. Òbviament no eres propietària del teu propi cos, d'això no fa tant. Fa 30 anys abans de 30 anys, que estem al 2022, fa uns 40 anys, quan hi havia molts jocs, quan hi havia un embaràs de risc, encara li preguntaven al pare de la criatura qui salvaven. I això no és cap broma, i d'això no fa tant de temps, d'acord? No eres propietari absolutament de res fins a aquest extrem. I quan dic propietari estic parlant de tu mateixa, no de tenir propietats diverses. Perquè aquesta és una altra. Ustedes Libres sempre parlen d'elles com la punta de llança o el primer feminisme o el primer anarcofeminisme. Això no és exactament cert, perquè no podem extrapolar les paraules. Ustedes Libres no es van dir a si mateixes mai feministes, perquè en els anys 30 les feministes que es deien així com a tals eren les burgeses. Ara ho podem dir, perquè han d'evolucionar les paraules, també evolucionen els termes. Però en els anys 30, ser feminista equivalia a tenir la possibilitat de tenir propietats. El que demanaven era el vot per les dones i el que demanaven era que les dones es poguessin fer càrrec de les seves propietats, herències, etc. I què coi de propietats tenia l'obrera? I que tenia en aquest sentit per fer aquest tipus de reivindicació. Aleshores, que sapiguem que tot i que sí que és veritat que els termes han canviat i han evolucionat per alguna altra banda, elles mai, de fet, no és que diguin que són feministes, que diuen que no ho són, i ho diuen i ho diuen textualment. I això em porta a una altra cosa que està passant amb Mujeres Libres en molts àmbits. De sobte han passat de ser unes dones invisibilitzades i un grup invisibilitzat i un projecte invisibilitzat, han passat a ser directament una mascota. Una mascota històrica, una mascota a la qual pots dir coses a favor i en contra, la utilitza per una cosa i per l'altra. O sigui, han passat a ser, entre altres coses, de vegades tergiversades, de vegades utilitzades, de vegades tenen tota la raó del món perquè són mujeres libres i de vegades no tenen cap ni una perquè són mujeres libres. I clar, si van reaccionar a això, a això i a això d'aquesta manera, són superguais i revolucionàries. Però si van reaccionar a això i a això i a això d'una altra, són equivocades o que pobretes és que estaven atinafades per els homes. I això, llegir en el mateix lloc, de la mateixa manera. Dir-vos que Mujeres Libres, com suposo que sabeu, és una agrupació que neix perquè bàsicament en els anys 30 es van donar compte
de la necessitat imperiosa que tenia la dona en principi de la formació i de l'autoformació, però no només això, sinó també de tres coses que diuen elles i que les diuen, jo crec que és que gairebé ho resumeix tot. Diu que volien lliurar, van néixer per lliurar la dona del triple esclavatge, de l'esclavatge de ser dona, de l'esclavatge del treball, i l'esclavatge de classe, l'esclavatge de ser dona i l'esclavatge del propi cos. I per una altra banda, deien que el més important, i ho remarquen de forma sistemàtica, és que la dona trobi la pròpia veu, la seva. Això només es pot fer quan la dona només la troba, sinó que l'alça, i després la posa de forma individual, després la posa en qüestió col·lectiva, només pot ser des d'això, des de la formació, des de la reflexió, des de la discussió i des de la posada en comú. Per tant, van crear una agrupació en un moment determinat que ve de les dues ciutats que més o menys estaven en aquell moment fent bullir l'olla en aquest sentit. Es crea Mujeres Libres, es crea, de fet, amb aquest nom es crea Madrid. Aquí el que hi havia era el grup femení, bé, és igual, això està en els llibres. No, en el 1934 es crea el grup femení, que és la que són el grup d'aquí, unes saben el que estan fent les altres, i al final es posen d'acord per crear Mujeres Libres. Perquè crear Mujeres Libres, bàsicament, amb el primer objectiu d'utilitzar la revista Mujeres Libres, no, i per crear un clima de formació, i quan dic formació, ara us explicaré què vull dir, un clima de formació que faci que les dones facin això tan fàcil i tan difícil que us acabo de dir, trobar la pròpia veu i alliberar-se del triple esclavatge. És absolutament revolucionari. Només us diré que, per posar un exemple, la revista Mujeres Libres se'n diu Mujeres Libres, que insisteixo, és una autoafirmació absolutament revolucionària. Mentre que hi ha altres revistes de grups femenins, ei, res a dir, perquè qualsevol cosa que es fes en aquell moment per l'alliberament de la dona en el nivell que fos, no és que tingui res a dir, eh? Però la qüestió és que és totalment que aquestes van molt més enllà. Perquè, per exemple, una altra revista d'un agrupament femení, que era, per exemple, el POU, se'n deia Emancipació. Emancipació no vol dir res. Emancipació vol dir que tu t'atens directament al sistema que existeix i t'emancipes d'aquest sistema o tu ets lliure del petit poder perquè t'has emancipat, però tu mateix entres dins d'aquest sistema de poder. Elles demanaven anar molt més enllà. I per tant van voler crear aquesta agrupació. Aleshores, la primera cosa que va passar és que van fer la revista. Amb el primer número d'aquesta revista, que per cert, d'altra banda, és una de les revistes de tipus estèticament, a més, és absolutament trencadora. Suposo que, bueno, òbvia és dir que són les primeres que fan les activitats i les qüestions que fan, són no mixtes, perquè no per les mateixes raons que diem ara, sinó perquè veritablement volien que qui es formés o qui veritablement fes les coses dins dels jocs fossin les pròpies dones i en aquest moment es posessin aquí. Aquesta primera revista, parlen absolutament, o sigui, podríem fer ja la xerrada, la podríem fer a partir de la pròpia revista. Perquè Mujeres Libres, quan parla de formació, no parla de llegir i escriure. Mujeres Libres, quan parla de formació, parla de la moda, parla del matrimoni. Ara us explicaré un parell d'anècdotes molt bones. Parla sobre la lectura, parla sobre la higiene sexual, perquè una de les altres coses que diuen i rematxen és maternitat consciente i sexualitat lliure. Dones en el 1936, coño, en el 36, però és que les coses no surten de sota, els bolets no són bolets, eh? O sigui, la gent portava buscant aquest camí des de mitjans del segle XIX, i quan la va arribar al ball les va agafar ballant, però la veritat és que
per agafar-les ballant, us asseguro que qualsevol de les coses de les propostes de Mujeres Libres, malauradament, a dia d'avui, el 80% en aquesta societat teòricament tan lliure i tan avançada per la qüestió de l'alliberament de les dones no s'ha dut a terme. No em resisteixo a llegir-vos només una cosa, que parla de la revista en si mateixa. Diu, una revista que busca Mujeres Libres en España. Dice, ¿pero es que son libres ya los hombres? ¿Por qué tienen que luchar las mujeres por su propia libertad? ¿Acaso porque los hombres que luchan por esta libertad se olvidan de la libertad de las mujeres? La mujer libre debe ser primeramente libre en su hogar. Esto es lo que debe comprender el hombre que vive a su lado. El primer objetivo de la lucha de la mujer consiste en hacer comprender al hombre, y en primer lugar a sus padres, hermanos y parientes, que sin la libertad de las mujeres no vale nada la de los hombres. Una mujer emancipada significa una familia libre. Con mujeres libres, la lucha social de los hombres aumentaría sus probabilidades de triunfo. Això es fa, és la, una de les primeres pàgines, i a partir d'aquí ja, a l'inici hi ha una carta de la Emma Goldman, després us ho passo en tot cas, i a partir d'aquí comencen a parlar de, insisteixo, de propostes en tots els àmbits de la vida. Que després, si voleu, si de qualsevol tema us dic què van dir. No es van estar de parlar de res ni de fer propostes en cap sentit. En cap dels àmbits de la vida, des de la sexualitat, fins a la prostitució, fins a com havien de ser les formacions, fins l'habitatge, fins les qüestions internacionals, la moda, li diuen també que la trampa és la moda és una trampa, el matrimoni és una trampa, bueno, són coses absolutes, sobre la pedagogia, òbviament, sobre la criança dels fills, mira, vivenda, poesia, qüestions internacionals, veus, el recién nacido, com qüestions, l'amparo perquè estava l'amparo poc cascón, esport, després us ho passo perquè val la pena fer-li un ull i tal, criticar la cine, realment, i el que us deia de l'estètica del vestir. Per exemple, dir com una dona no tenia res contra l'estètica, la qüestió era que fos la comoditat i que veritablement no es convertís en una altra trampa que la fes perdre tots els seus diners o tota la seva vida darrere d'aquests sentits. En aquest cas us puc explicar, per exemple, dues coses que deien, una d'elles és de sobre la lectura. Durant tota la República, durant tota la guerra, gairebé tots els partits polítics, inclosos els sindicats, inclòs la CNT, inclòs els anarquistes, feien grans cartells que deien llegiu, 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 que heu de llegir, llegiu, llegiu. Mujeres Libres deia que no. Que, clar, que la qüestió no és llegir, que la qüestió és triar allò que llegeixes. I que allò que llegeixis veritablement sigui útil o que et produeixi un gaudi. Perquè llegir pots llegir-te des de Leviatán fins, com estava parlant entre abans amb Àngeles, a l'Ulisses de Joyce, i llegar hasta la pàgina 50, de forma sistemàtica. No? I en aquesta qüestió era que en totes les qüestions de Mujeres Libres sempre he trobat dues coses molt importants. Una, el sentit comú aplicat com una de les coses més revolucionàries d'aquest món, perquè gairebé totes les coses que diuen parteixen d'una reflexió profunda i que aleshores són hiperrevolucionàries perquè parteixen, insisteixo, d'un sentit comú a carta cabal. I la segona és que totes les imatges que he vist d'elles, òbviament no després del 39 ni tot això, totes les imatges que he vist d'elles eren, excepte si estan en un congrés i fent no sé què, no? Sempre han estat d'una alegria i d'un somriure aclaparador. Que dona la idea de que el camí de la revolució, el camí de l'alliberament, ja porta en si mateix l'alliberament. Per tant, bueno, lo dejo ahí porque eso podría estar muy bien, ¿no? També penso que són una catapulta pel futur, o sigui, jo no vinc a fer història. Jo vinc a dir-vos que una vegada es va poder fer i que es pot tornar a fer, que es pot tornar a parlar de l'alliberament femení a partir d'un tipus d'agrupacions i d'un tipus de propostes que, insisteixo, van molt més enllà del que estem demanant fins i tot ara. Estan... perquè... no sé com dir-vos... es va veure, per exemple, es va veure com una...
com una consecució meravellosa que els gais es poguessin casar. La qüestió no és que sigui això una consecució meravellosa, és que fiquem el moviment LGTBI en el mateix mare magnum que ha tingut la societat amb la resta de les persones, diguem-ne, pues això, les parelles de tota la vida abans que hi hagués aquesta llei, i estem posant en el mateix mare magnum perquè estem repetint esquemes que no funcionen. Si la família no té per què ser ni dues persones, ni té per què ser per les mateixes coses. Imagineu-vos una cosa molt tonta, us poso un exemple. Imagineu-vos una cosa molt tonta. Jo m'estimo en bogeria la meva parella. Però la meva parella no està d'acord en algunes qüestions que són molt importants a la vida. Per exemple, en el meu desig de forma de morir. O sigui, en els meus desitjos de com ha de ser la meva mort. Per què ha de tenir més poder sobre mi, o sigui, té més poder inclús que el meu desig, en el moment que jo estigui, i això són les lleis actuals, en el moment en què jo estigui en una mala situació o m'estigui morint, és igual el que hagi signat, és igual el que hagi fet, que a més a més m'endereix saber-ho de signar, no? Sempre estarà per sobre perquè hi ha un complement que és com de propietat mútua. O sigui, jo podria poder tenir una parella, però que hi hagués una altra persona que fos la que decidís en el moment determinat en el que una cosa molt important de la meva vida té a veure. O sigui que la relació de parella, la relació, el que diem la família, si no trenquem el concepte bàsic de lo que significa la família, que encara la tenim molt ficada aquí, resulta que tot va de la mateixa manera. I aleshores passem de tenir un matrimoni habitual, normal, el que se suposava normal en aquell moment, passem a tenir-lo de la mateixa manera, però simplement el que canviem són els protagonistes, però no canviem el sistema del poder. I en aquest moment elles ja ho van dir, van fer inclús un article molt divertit, perquè va haver un moment quan va començar la guerra de la revolució, que la gent va deixar, ja no la caçava el cura, ni no la caçava l'alcalde, la caçava el president del sindicat o el secretari general del sindicat, o en el cas, un cas que molt, molt conegut que coneixem, que la va caçar el president del Consell d'Aragó, caçava gent. I Mujeres Libres deien, què m'has de quien te case? No? Què m'has de quien te case si el resultat és el mateix? Estem fent com una màquina de fer matrimonis revolucionaris, però que està una altra vegada i és molt conyon l'article, si el podeu trobar, és molt conyent en aquest sentit, perquè diu, estem repetint una altra vegada. Imagineu-vos algú en el 36 dient-li a la gent que us heu pensat que perquè el matrimoni sigui revolucionari i deixa de ser-ho, continua sent una trampa per la dona. Vale, doncs aquestes dones van, partint d'això i posant-ne en el centre, com deia, la formació, van aconseguir, insisteixo, tenir 30.000 afiliades en uns anys molt difícils, perquè a més eren uns anys de guerra, tenir agrupacions vol dir que parteixen, com tantes altres coses, de petits nuclis determinats, que es van obrint i es van fent en cascada. Una gent forma les altres i aquesta gent se'n va fer altres agrupacions en altres bandes on els hi demana. En aquella època era molt habitual fer excursions de propaganda o excursions de li deien gires, per això us dic les excursions, no? I la gent es movia molt en aquest sentit, d'anar a donar la seva experiència a altra gent perquè pogués continuar amb el projecte. També us haig de dir que això sí que ho va aconseguir el franquisme i sí que està passant fins ara, que aquests nexes d'unió entre generacions i aquests nexes d'unió entre grups, això sí que ho van aconseguir de forma sistemàtica, s'han trencat en gran manera. O sigui, totes aquestes experiències, cuidado, no estic parlant només d'història, sinó que les experiències de com fer les coses s'han perdut, del dia a dia, de com fer les coses. Pues aquestes persones van fer, insisteixo, la formació anava des de les coses més bàsiques, que òbviament existeixen, que són les que saber llegir i escriure, però a partir d'aquí no es van quedar en cap moment en les formacions que se suposaven que es donava per fet que eren femenines,
que eren des de... que pues, pues, cosí, planxar, fer infermeres, ja posats-se una mica més enllà. Però no, aquí va haver mecànica, va haver mecànica, va haver conducció, va haver totes les coses que, se suposava que eren, en aquell moment, se suposava que eren com molt masculines. I això va créixer, però va créixer de forma exponencial. Hi ha gent que encara té... té a casa, és que no sé com explicar-ho millor, és que van crear això, van crear gent que s'autoformava, que formava i que formava els altres, però que els formava d'aquesta manera, els formava en coses que, insisteixo, trencaven en tot el que se suposava femení en aquell moment, en tots els àmbits, en el de pensament, també, perquè van trencar la qüestió de, com us deia, de l'educació sexual i de la qüestió del dret al propi cos. I en un moment, per exemple, que era molt maltusianista i que hi havia molt, inclús rozando la eugenesia, hi havia molt dins de molts moviments del moviment obrer, hi havia l'eugenesia, elles parlaven sempre de la maternitat conscient. Una altra vegada, la reflexió i que la maternitat fos conscient. És que és tan difícil i tan fàcil com dir això, maternitat conscient. I aleshores, en tan poc de temps, també van crear, o sigui, se'n van fer càrrec de gran part del sistema, dels sistemes de rereguarda en qüestió d'acolliment, sobretot de criatures que venien de zones de front. Això també ho van fer elles, al mateix temps que estaven fent l'altre. Es van fer càrrec de moltes de les inspeccions que es feien en qüestions de les col·lectivitzacions agràries. Anaven a fer propaganda, continuaven escrivint a la revista, és tan complex que són tantes coses que gairebé preferiria que preguntéssiu, perquè la qüestió és que també, com us he dit abans, van crear una cosa que eren els laboratoris de prostitució. Són les primeres que amb un respecte immens per les dones prostitutes, el que volen és precisament, les veuen com unes altres víctimes del sistema, i en aquella època, molta prostitució venia donada precisament pel mateix sistema, el més sistema de funcionament, que agafava sobretot moltes dones rurals portades a ciutat, que després es quedaven sense feina o embarassades dels seus amos, que això no creieu que és una broma, això era un tant per cent elevadíssim de vegades que passaven coses d'aquestes. I aleshores, veritablement, eren víctimes d'un sistema que acabaven de ser víctimes i, a més, mal vistes. Per tant, el que elles deien era que van crear els laboratoris de prostitució, que era això, no li diguis dolenta, no li diguis bona, no li diguis bé, simplement ofereix-li tot l'aglomerat perquè pugui veritablement sortir d'on està. Pugui formar-se, tu te'n fas càrrec de les seves criatures mentre ella es forma, tu li ofereixes un lloc on viure mentre ella es forma. També us puc dir que, honradament, no us puc dir com hagués acabat això, perquè va acabar la guerra i la guerra la van perdre, no? Però com a experiment, és un dels millors experiments que jo he vist en aquest sentit. Diuen, jo ho he vist escrit, però de vegades em sembla que és tan mono, per dir-ho d'alguna forma, que de vegades sembla que inclús sigui una llegenda urbana. Ho he vist escrit diverses vegades, però que diu bastant de la gent d'aquella època i torno a dir-vos del sentit comú. Van dir, vale, fem els laboratoris de la prostitució, però mentrestant, mentre les illes continuen sent prostituta, què fem, no? Hòstia, doncs hauran d'estar sindicades i hauran d'estar protegides perquè no continuïn sent víctimes fins a aquest punt. I aleshores es veu que es van estar 3 dies discutint sobre on les sindicaven, en quina branca i en quin sindicat les posaven. I ara faig una pregunta.
On les van sindicar? En el metal, no? Sí. Com no sabes? Com no sabes? Es que si no vale, si no vale. Esa anécdota también corre. Todo corre por ahí, ¿no? Esa corre por ahí. Vale, pues las van sindicar, digo que las van sindicar en el metall porque el seu, la seva eina de treball era el Xavier. I vosaltres direu, joder, estaven tocats de la... No, no, jo trobo que és molt normal, perquè quan faig aquesta pregunta, generalment algú em contesta espectacles públics i dius, hombre, o sanidad, y dices, vale, muy bien, ya volvemos a las mismas de aquestes de que las prostitutas son lo mejor que le puede pasar a un hombre salido, ¿no? Perquè va bé per la sanitat pública que hi hagi prostitutes. Bueno, venga, vale, ho entenc perquè ho tenim ficat aquí i segurament jo, sense saber això, hagués dit el mateix, eh? O sigui, broma a part, però això va dir, això diu bastant de que com a mínim es van posar vosaltres dies discutint sobre una cosa determinada i van arribar a un, com us diria jo, van arribar com a un acord de que tot això que estem dient ni sanitat ni d'espectacles públics i tal, i van arribar a una cosa que a mi em sembla, encara que us sembli mentida, em sembla molt sensible per part de, tant dels companys sindicalistes com d'elles mateixes. No hi ha una altra opció, perquè què, cap pinteria, peor, no? I em sembla molt de sentit comú arribar, si és que la història és certa, que crec que sí, però la poso una mica en quarantena perquè és massa bona. Ara, si algú troba alguna vegada una fotografia d'una manifestació conjunta, per favor que me l'ensenyi, perquè havia de ser bastant bèstia en aquest sentit, no? Bueno, a partir d'aquí, i no sé, és que vam fer coses en qüestions de... Jo no sé què dir-vos més. O sigui, jo preferiria que preguntéssiu o per gent o per qüestions concretes. Ah, casal de la dona treballadora, eso, nada de agrupació femenina. Casal de la dona treballadora, perdoneu. Vale, bueno, pues no sé, jo ho deixaria una mica aquí i em pregunteu en tot cas perquè... Després jo he conegut acaba la guerra, es comença una dispersió brutal, aquestes també es dispersen les grans, les que porten, i amb elles es dispersa també el seu llegat documental. Es dispersen elles, es dispersa el llegat documental, però tot i això, l'exili és veritat que continuen funcionant, però més ara com mujeres libres i fent més qüestions escrites que no pràctiques, perquè totes elles òbviament són militants de l'exili i entre cometes hi ha tanta feina per aixecar tot el que significa des de camps de concentració o fins a altres coses que òbviament no passa per aquí. És una vergonya que l'única col·lecció completa de la revista Mujeres Libres està segrestada a Salamanca. Salamanca, lloc d'immundícia, lloc de flagelació, arxiu que es va crear de forma policial i arxiu que es va crear simplement per recollir tots aquells papers que portessin un nom i un cognom per poder judicialitzar les persones, en una cabriola rocambolesca de l'Estat, es converteix en Centre Nacional de Memòria Històrica. Un lloc que hauria de treure tots els papers contra, i quan dic tots els papers, són tots els papers que hi ha. En el camí fins a Salamanca es van perdre tones i tones i tones de paper. Va venir un nazi especialista en arxius, ja sabeu, els alemanys són sempre tan ordenaditos, que van ser cridats per la gent d'aquí, i tal com anaven entrant en els diferents jocs que anaven entrant els fatxes, els feixistes, anaven agafant tota la documentació. Però aquesta documentació no arribava a Salamanca, insisteixo, només va arribar a Salamanca tot allò que portés un nom i un cognom per judicialitzar. Tot l'altre es va perdre en el camí. Per tant, hem perdut gran part, tots, hem perdut gran part de la pròpia història del moviment obrer. Però el que em sembla absolutament nefast és que aquest lloc que encara
ara alberga en la seva, en les seves profunditats tota, la, tota aquesta documentació, tota aquesta documentació que és tota aquesta documentació que és del poble que és nostre, es converteixi al Centre Nacional de Memòria Històrica per poder-s'ho quedar i poder continuar fent la feina indigna per la, perquè, no, perquè no han canviat la forma d'organització de la documentació. Per tant, fer la feina indigna que significa buscar a la gent per judicialitzar-la i per matar-la. Per tant, bueno, si ho havia de dir perquè les tengo mucha tierra i perquè encara tenen segrestada gran part de la documentació i en aquest cas de Mujeres Libres. Perquè clar, un arxiver ja sabeix que jo mi tesoro i segons com no, no, et diran ni, no et donaran ni els bons dies. Però trobo que és una cosa molt greu. Sobretot la seva documentació està molt dispersa perquè moltes d'elles de forma personal es van portar doncs, diguem-ne només a l'exili el que podia portar més perill, que podia, però després van anar desapareixent i van anar morint i moltes d'aquesta, molta d'aquesta documentació també ha estat perduda. Per tant, recuperar, crec que recuperar la seva memòria, però no recuperar la seva memòria per fer un exercici, insisteixo, per fer un exercici d'història. Jo vull recuperar la seva memòria perquè veritablement, com he dit abans, una catapulta cap al futur. Són una catapulta per veure com a dones que hem de reflexionar molt sobre, el nostre, sobre les nostre, el nostre propi entorn i sobre les noves trampes que el capitalisme, perquè insisteixo, el poder va canviant. Hem de reflexionar molt sobre les trampes del poder envers de l'alliberament de les dones. Aquesta l'he explicat més d'una vegada, però per si de cas la torno a explicar perquè es deneu compte d'una cosa. El poder el que fa ara mateix, hi ha una pressió, òbviament hi ha una pressió que no existia abans, per part de la comunitat femenina que ara sí que té anava a dir poder, però no és veritat, no és poder, té una certa... no és tan vulnerable econòmicament, pot treballar, pot viure sola, si sí que hi ha un canvi, si hi ha un canvi en aquest sentit. I al ser un consumidor, i al ser un element de pressió, i al ser un element votant, etc., etc., sí que se li té en compte, i sí que es té en compte totes les pressions que hi ha hagut per part del moviment feminista tots aquests últims anys. Però què fa el poder? El poder fa el mateix que fa amb el medi ambient, greenwash, i el mateix que fa, o sigui, es neteja o es cobreix les esquenes. Es cobreix les espatlles amb la idea de fer coses com la que us diré ara. Bases d'oposició unes bases d'oposició per a l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha un moment en el que les bases diu el següent. Si la dona està en el moment en un embaràs, hospitalitzada per un embaràs de risc, en els moments del part o en els dies següents del part, anirem a fer-li l'oposició a l'hospital. Això és cobrir-se les espatlles. Això no és ni tan sols humà, però tu ja t'has cobert les espatlles perquè li has donat l'opció a la dona de no tenir cap mena de discriminació. Per tant, l'única cosa que voldria que treguessin de Mujeres Libres és que és un... mai un manual d'instruccions, perquè el que diuen elles mateixes és que el manual d'instruccions no existeix. Precisament. Són les circumstàncies, però que con una visualització de lo que és revolucionari, con una visualització i amb una reflexió i amb una posada en comú de lo que és veritablement revolucionari dins de lo que són les relacions, de lo que és la llibertat sexual, de lo que significa tot això, de lo que significa el consum, de lo que significa del cap i a la fi la llibertat, són una bona forma de posar en... de posar-les com a exemple, insisteixo, no és un manual d'instruccions, però sí que és una bona forma de saber com portar al futur unes coses que ara semblarien tan, tan absolutament modernes que no les sabem ni assimilar. I a partir d'aquí m'agradaria, si algú té alguna pregunta divertida o no, ja m'estaria bé. No? Sí, bueno, és que... A veure, si, per exemple, tot això que tu dius de que en una època, és que elles
als anys 30, quan van començar, tots sabem que el moviment obrer i el moviment anarquista va ser que ja el 10, el 12, el 20, ja estaven fent coses com una societat paral·lela, digamos, que ellos ja iban a encontrar en las monjas, o sea, de las enseñanzas de la iglesia, que montaban ateneos, que hacían todo este tipo de cosas. Las donas, exactamente, ¿qué va a ser? Una mica, ¿de dónde va a surgir Mujeres Libres? ¿De las propias donas que estaban en las ateneus? ¿O va a haber intelectuales arriba como intelectualas que van a tener una mica? Porque es eso, yo tampoco sé dónde la historia. ¿Tú de lo que has trobat, qué es exactamente? Vale, ahora, afortunadament, això que veiem que està passant des de fa 20 anys, que és que la gent va començar a fer una altra vegada una societat paral·lela, a la missió en el que es pot, però sembla mentida, però sí que l'estem fent. Nosaltres vivim gairebé, molts de nosaltres vivim gairebé al marge, a la mesura que es pot, vivim gairebé al marge de tot. Per què? Perquè consumim d'una altra manera, perquè consumim cultura d'un altre tipus i d'una altra manera, perquè creem ateneus, perquè creem estructures inclús laborals diferents, perquè creem un altre tipus de societat paral·lela. Pues això ja estava passant en aquest país a partir de mitjans del segle XIX. A partir de mitjans del segle XIX es crea unes societats paral·leles. Es comencen a crear és que li diuen cooperatives de consum, però si algú coneix les de... Bueno, les de Sants mateix, però si algú coneix les de Poblenou, era tot. No anaves a la cooperativa a consumir, anaves a tot. Anaves a parlar amb els altres, anaves a llegir el diari. Una imatge molt maca, que es repeteix moltes vegades en moltes memòries i en molta gent, és que la gent se'n recorda de sortir de la feina, anar a un lloc i amb una única bombeta, una persona que sabia llegir-los als altres llibres i llegir-los als altres els diaris. Vale? O sigui, anaven allà perquè era la forma de formació informal. Quina és la formal? La que ens ensenya la religió? La que ens ensenya com hem de veure la història? O la que ens ensenya... O sigui, aquesta és l'educació formal. Per tant, dir-li educació informal pot ser veritat, però igual estaven més formats que nosaltres. Què passa? Que amb això, òbviament que hi ha... Òbviament aquesta societat paral·lela no és que creï intel·lectuals, és que crea gent que dins de la mitjana està formada d'una altra manera. Té unes altres aspiracions i té uns altres desitjos en la vida. I aquests desitjos són d'alliberament. I ho no veuen ni com a alliberament, insisteixo, és el sentit comú. Si jo faig totes aquestes feines al cap del dia, per què no tinc una nòmina? Si jo faig totes aquestes coses en el... Perquè si jo apareixo, per què no sóc la que puc parlar del meu propi cos i no el coneixo, a més. Si jo, és que insisteixo, tot parteix, en el moment, és que és molt clar, en el moment en què s'ajunta una sèrie de gent i en llibertat pot començar a reflexionar sobre la seva pròpia vida, tot això jo crec que es posa sobre de la taula. Què passa? Que sí, segurament, digue-li elit intel·lectual, no. O digue-li gent formada d'una altra manera i en una... amb uns altres desitjos i amb un altre tarannà, el de la solidaritat, el de crear coses de forma col·lectiva. Aleshores sí, òbviament abans que elles, o sigui, jo sempre us recordo que en aquesta ciutat va haver una manifestació de 10.000 dones en el 1910 anticlerical. 10.000 dones anticlerical. Que les vagues dels anys, el que passa, és que la invisibilització funciona. La invisibilització funciona perquè jo he vist, al començar la carrera, jo he vist, esto lo he visto mis ojitos, un llibre que parlava de la revolució industrial i que deia textualment que la dona havia entrat en el treball remunerat a mitjans del segle XX. Saps quina fotografia hi havia a sobre? Una fotografia de l'Espanya industrial amb 500 dones davant dels telers. ¿Quién es el imbécil? ¿El que pone la infografía, el que hace el texto o el que compagina? Sí, el que compagina, perquè... Tan invisibles que arriba fins i tot això. Es veu que en els anys 10, dels 10, 10, 11, 12, 14, que hi havia vaga sí, vaga no, vaga sí, dia també, dia sí, no sé què, i quan els ladrillers, no sé què, quan... hi havia vagues per avorrir, les dones eren, a més, les que
encara que se les portaven detingudes i encara que sí que rebien, però rebien menys que els homes, i per tant les que ocupaven magatzems, les que ocupaven els llocs de treball, les que l'aliaven eren les dones, en molts dels casos, en els anys 10. Però insisteixo que la invisibilització ha estat, però una invisibilització que és, insisteixo, que arriba fins al punt del que us acabo de dir d'aquest llibre de text, que és, que bien. Però és que jo he sentit, i no diré noms perquè vamos a dejarlo ahí, no? En la presentació d'un llibre sobre, de l'Eulàlia Vega sobre pioneres i revolucionàries, unes persones que havien fet un treball molt, molt, molt curós de recopilació de recopilació del que era el moviment obrer català, de tot el que, bueno, de tot el que era i que és molt bo com a treball i tal, va dir textualment algo així com que si hubiéramos sabido que estaban, las hubiéramos recogido, las mujeres. I dices, jo investigo i me sale lo que me sale. I us asseguro que només posava la guàrdia, a mi em surten dones, eh? També és veritat això, i si hubiera sabido que si hubiera sabido que existía, las hubiéramos recogido. Però una altra frase de després va ser molt millor que encara, va dir que, clar, és que com no tenien cargos... No tenien? Cargos. Vale. Sí, sí, sí. Estava, en aquest cas estava parlant concretament de la CNT, eh? O sigui, no tenien cargos, i dices, joder, si només han de fer no cas... No sabien en les actes. Sí sabien en les actes, però que no tenien en cargos. O sigui, sí que sabien en les actes, i les actes salen. Vull dir, no és allò, però la idea és no tenien cargos, i dius, hòstia. En una organització de milió, milió i mig de militants, que només se li hagi de fer càrrec als que tenen càrrecs, que, perdó, cas, els que tenen càrrecs, i que a més són els altres els que estan fent tota mena de feines, també, perquè que no tinguis un càrrec. Normalment, a més, un càrrec a la CNT és un marrón directament i ja està. No és una vegada, és un marrón. Tenim una urbanització ara. Sí, normal, eh? I per això, perquè és només una vegada un ens de coordinació. O sigui, que algú que ha fet tot aquest treball, molt bon treball, insisteixo, digui coses com aquesta, veus fins a quin punt aquesta invisibilització femenina és, tan, és bèstia. La Teresa Claramunt, que és anterior, Teresa Menyera, la Soledad Gustavo, la Teresa Claramunt, la Clement Jaquinet, totes aquestes dones no només existien, sinó que eren molt ben considerades en la seva pròpia època. Sí, ja sé que semblen bolets, però és que si hi havia aquestes és que hi havia més, perquè la... I són les que surten als diaris amb nom i cognoms. Però, per exemple, i aquesta també és una de molt bona, que tinc un retall de premsa que diu: s'ha fet un míting, ara no em pregunteu de què, perquè el dels mítings i les vagues, és que insisteixo, eren quatre cada dia. S'ha fet un míting no sé on, en el qual estaven membres d'Izquierda Republicana, membres de no sé què, membres de no sé què, alguns librepensadores, Teresa Claramunt i algunes mujeres. O sea, les mujeres no eren ni d'Izquierda Republicana ni librepensadores, ni no sé què, eren algunes mujeres que per lo visto passaven per ahí. Però això no veig ni tan sols mala baba en el periodista, perquè està tractant a la Teresa Claramunt, l'està tractant molt bé, i està dient la gran oradora, la gran no sé què. No, és que ho tenim tan gravat, que és allò, Izquierda Republicana, no sé què, i algunes mujeres, que no devia portar el carnet a la boca o alguna cosa així, no? I, bueno, pues sí, sí que hi havia una sèrie d'intel·lectuals, òbviament, al capdavant de la idea de muntar Mujeres Libres hi ha dones molt potents, però molt potents i també invisibilitzades en molts casos i després invisibilitzades per altres raons. O sigui, al capdavant estan gent com la Amparo Pogui-Gascón, que és una gran metgessa, una gran metgessa en qüestió de, pues, això d'higiene sexual, de tot l'altre. Ah, dir-vos una cosa. Amb la qüestió de les dones també funcionava, hi ha una altra frase que continua funcionant ara també, que ja funcionava llavors, que és, sí, está muy bien esto y está muy bien que tengas ese derecho, pero ahora no nos podemos poner porque es que hay una guerra. Pues això va passar amb l'avortament a gran part de l'estat espanyol. Aquí sí que es va posar en marxa, aquí a Catalunya sí que es va posar en marxa, però en molts llocs no va ser, a veure, segurament en petits reductes sí, però no, la llei d'avortament no es va posar de forma efectiva perquè es caia la guerra i era prioritària antes que l'altre.
I això hauria, suposo que estem acostumades, però que estem acostumades no significa que estiguem contentes. Per tant, s'ha de dir també que quan veureu que hi ha coses que venen de lluny i que aquestes trampes del patriarcat i del capitalisme, per dir-nos amablement que no són prioritàries, venen de molt lluny. ¿Vale? I sí, la Mercedes Coma Posada era una gran intel·lectual, una gran mestra, una gran persona de saber precisament com crear aquestes formacions, de com fer-les anar, de crear des dels continguts fins a la forma de fer-ho, fins als horaris, fins a la coordinació. Lucía Sánchez Saornil, que és la que va fer, entre altres coses, va fer l'himne de Mujeres Libres, La mirada en l'azul, i era mai ha estat detinguda, mai te la posaran en els llibres de text, però era generació del 27 i poetessa ultraestra. A més, hiperreconeguda a tants altres nivells. És veritat, al capdavant hi havia dones molt potents perquè ho van voler ser i van voler posar aquesta potència envers l'alliberament de les dones. Però insisteixo, això ve perquè a partir del segle, de mitjans del segle XIX, es va crear una societat paral·lela. Per tant, prenguem nota. Sí que tinc entès que en un moment donat van voler buscar el reconeixement per part de les organitzacions llibertàries com a organització llibertària autònoma, pròpia, no? Dins del moment. Específica. Sí, sí, això. I que no es va reconèixer. Sí. Per això et deia que a Mujeres Libres moltes de les coses que diuen d'entrada, el que diuen en molts casos ara mateix, veus articles i tal, i penses, mare de Déu, senyor, perquè va bé per un tipus de discurs determinat, va molt bé, com et diria jo, instal·lar-les en un conflicte, en el conflicte amb l'ésser humà del sexe masculí. Òbviament que hi havia conflictes, que no hi ha conflictes ara. Si no, dins de les organitzacions, dins dels col·lectius, dins de les coses, clar que hi ha conflictes. Clar que... A veure, tu... Hola, marido mío, querido. ¿Verdad que vas a dejar todos tus privilegios y me los vas a dar todos y me los vas a poner en la mano? Clar que hi havia conflictes, clar que hi havia gent que estava en contra, com passa exactament ara. Les coses no són diferents, ara i abans. Però jo no sé si ets conscient, per exemple, d'una fotografia molt divertida en la qual no surt ni una sola dona. No és la de Sansa, al final he vist que hi ha una tia. És que hi havia una agrupació aquí, al carrer de Sants hi havia una agrupació i vam estar mesos buscant a veure on estava ubicada i estava justament davant de, ara ja no hi és a l'edifici, però estava justament davant de l'entrada de l'Òscar. ¿Vale? I la vam trobar i es veu la inauguració de la Biblioteca Popular i de l'agrupació de Mujeres Libres i no hi ha ni una tia. I al final mirant allò perquè... No, però on no hi ha ni una tia és en una altra, és una fotografia molt típica que es veu una pila d'obrers, o sigui una pila d'obrers pintors, de pintors, que posa CNT Fight, Mujeres Libres i pintant 15 panells diferents que diuen exactament el mateix i que posen això. Si la CNT no acceptava Mujeres Libres, només, ara t'explico que sí, però si la mujer no, si no has acceptat Mujeres Libres, per què les pintava panells i per què posava les sigles? O sigui, la Mujeres Libres va ser una específica, però l'específica és que... O què et penses? Que l'específica de la FAI està signada en algun lloc? Hombre, no jodes. No vamos a firmar coses pa i pa que se sepa. Jo el que he llegit, crec que és un article que és macabre, del 70 ja, que és una mica vell, és que hi ha hagut un congrés al 39 on s'havia demanat formalment que se reconegués a Mujeres Libres com una igual a Juventud Libertària, CNT i FAI, i que se va dir que no. O sigui que... Crec que ella parla de l'exili. Ella parla de l'exili, penso que sí. Però ja, sí. Això ja estava... El Congrés no pot ser el 39. Aquí. Clar, el Congrés de Mujeres Libres, va ser a València en el 1937. El Gran Congrés, i llegeixo perquè està
Fil per randa en el diari de València, en el diari de València que es pot extreure fàcilment. Però el que hi ha algunes corrents de feminisme actual que volen a les dones sempre volen a les dones instal·lades en el conflicte i els homes com a dimonis. Va, pues les Mujeres Libres, una de les coses que deien, a veure com anava, ho diu per aquí en algun lloc, que és molt fàcil quan ho diuen elles, ho trobaré. Bueno, el que venien a dir és que elles el que volien ser era absolutament humanistes i que sent lliures el que volien era l'alliberament de la humanitat i que volien fer-ho juntament amb els homes, però que ho feien de forma personal perquè volien la reformació i tot això havia de ser de les que estaven més desfavorides, que eren les que eren en tots els sentits, que eren les dones, en el sentit econòmic, en el sentit de llibertat, en el sentit de tot, però sí que era una específica, com ho eren les joventuts llibertàries. Això no vol dir que estiguis les joventuts llibertàries anaven a bronca diària amb la CNT. Tampoc és que... A veure, què és lo lògic? Perquè quan lo lògic és que hi hagi, perquè les coses avancin, ha d'haver tesis, antitesis i el que surti d'allà, hi ha d'haver reflexió, i s'ha de poder discutir. Perquè, insisteixo, estem parlant dels anys 30. Si ara algú que li dius no, jo me quedo con tus privilegios, et diu que no, imagina't en els anys 30, ¿vale? I tu imagina't el més pobre de tots, que és l'obrer, que a sobre la seva parcel·la de poder, que és el poder sobre la seva dona i sobre els seus fills, també li treguis. No estic justificant res, t'estic creant una imatge de com havia de ser la societat, eh? No justifico, defineixo. Això ho havia entès, en el sentit, no? Perquè sí que hi ha com tot una tradició al moment llibertari anterior que sí que reconeixia la problemàtica específica de la dona, però com a que, diguem-ne, que guanyava la posició, com la de la Federica Montseny, de no voler una específica per les dones, no? Com a que era una qüestió de classe i que tot havia d'entrar allí i s'havia de significar i estar allí. Jo havia entès que aquest conflicte se situava en aquest nivell, no? Que no se la volia reconèixer com a específica perquè finalment guanyava l'opció de no és una problemàtica específica de la dona, sinó que és està dintre de la problemàtica de classe. No és excloent. I no era, a veure, que no és excloent que hi hagi diverses qüestions dins d'una mateixa organització i que funcionin al mateix temps aquelles persones que no volen estar en una específica femenina ni res que s'assembli i que volien ser simplement sindicalistes. A veure, insisteixo, la gent, jo que sóc arqueòloga i aquestes coses, he vist que el que canvien són les circumstàncies i el que canvien són els mitjans o l'entorn, però els desitjos i les reaccions davant certes coses, insisteixo, cada una en el seu context històric i en el seu entorn, no? Les coses en cada cas són sempre les mateixes, o sigui, si hi ha algú amb privilegis no voldrà que se'ls tregui, si hi ha algú amb no sé què no voldrà que tal cosa, si jo sóc, no sé com explicar-ho, però que tots tenim dissidents, hi ha hagut sempre, no entren en la història igual que no han entrat en la història, o la història fins a, per exemple, la història de la medieval fins ara era com un tòtum, que era absolutament rígid, perquè era l'única història, era la que havien explicat els cures, que eren els únics que sabien escriure, ni tan sols els nobles. I sabem molt bé, a través de com funcionen les coses, de la dispersió poblacional, de com funcionen tantes coses, sabem perfectament que això és impossible. Que no hi havia, al revés, que la dissidència estava més... La dissidència, el no viure sota aquest tipus de normes era més que els que vivien sota aquest tipus de normes en les noves ciutats, amb el tal, com a serps, però clar, amb una població dispersa, amb no sé d'on, impossible. I a més ho trobes en una comuna i ho trobes en allò. La dissidència
sempre ha existit, afortunadament. La revolució sempre ha existit, digue-li com vulguis, en cada cas, però sempre ha existit i espero que existeixi sempre, perquè si no és que hem deixat de pensar. Jo tinc una última pregunta, així a trets generals i de premsa rosa. Conflictes entre Federica Montseny i Mujeres Libres? No, conflictes no. Ideològics sí? Sí, ideològics sí, però com els que podrem tenir jo, també. No, no podem tenir jo. A veure, conflictes, conflictes no, la conflictes no, va cadascú a fer el seu camí. No, no, no hi ha, si et fixes, hi ha dos o tres textos que sí que en algun moment algú diu alguna cosa de l'altra, però si et fixes són dos o tres textos en no sé quants anys, i mentrestant cadascú fa la seva feina. L'una està... No, també es podria dir... Divergències, però conflicte... A veure, el conflicte és, ostres, estan... L'una podria dir, estan mermando fuerzas para la qüestió sindical, no? I l'altra es podria dir, bueno, i tu estàs mermando fuerzas para la reflexió femení, bueno, femení de mujeres, no? Una sèrie de broncas, bueno, papers, amunt i avall, segur, uns quants, però pocs, no... Jo crec que va ser només una qüestió de no, jo no quiero nada con estas. I les altres, bueno, pues vale. Bueno, pues vale. És que no us he explicat d'altra manera tampoc, però no és veritat, no hi ha tan... No hi ha constància d'un... Hi ha més constància, per exemple, el Marianet. Va tenir la Marianet era el secretari general en un moment determinat. I va tenir la feliç idea de dir algo así com que les mujeres eren esclaves todavía porque habían decidido serlo, porque habían decidido continuar siéndolo, no? I aquí sí que va començar a ploure hòsties de totes bandes, amb tota la lògica, no? Perquè aquí sí que les mujeres libres va contestar, va no sé què i tal, i això sí que va bé, perquè és allò de, va, és que si és esclaves porque han decidido que todavía ha serlo, no? Però. Però això també, això no implicava que després no, com a secretari, no, els locals no els deixessin per fer formació o no fessin, perquè es van utilitzar una pila de locals, d'ateneus, de sindicats, no sé què, es van utilitzar una pila de locals per fer les formacions, per tant, una cosa no implica l'altra, tampoc. És que les coses són més complexes, no és ni negre, ni gris, ni... És molt més... Bueno, com les nostres relacions, les de qualsevol de nosaltres. Amores, odios... Pues sí, porque claro, contradicciones. El papel de la mujer muchas veces, yo lo digo analizándome yo, que hemos aceptado no ser esclavas, pero sí aceptar cosas que en el cada día te parece que vale más dejarlo como está, porque si te metes en otro lío es como el que dice, me he enamorado de tres mujeres a la vez, ¿y cómo lo mantienes eso? Pues el que sepa que le gusta... Llevando una buena agenda. Claro, cuando salimos... Perdona, que no te he oído, ¿qué? Llevando una buena agenda. Sí, eso. Pero al final resulta que la gente nos movemos un poco en lo que da de sí también la cosa. O en no tener ganas de complicarnos mucho porque es peor el terremoto que te viene si tomas según qué decisiones. Entonces, claro, decir que uno es más conservador o más revolucionario o más no sé qué... Si topas esto de la guerra civil o la revolución del 36, ahí sí, porque está acotado ya 3 años, la gente hizo lo que pudo, cada uno se comprometió como pudo, o en otras épocas, pero quiero decir que luego, cuando analizas así un periodo grande de la vida o una cosa, pues tampoco a veces no está tan fácil, o lo que tú dices que no hay textos, ni hay referencias, ni cosas que se puedan... No, si textos hay, los estados, lo que pasa es que lo que te estaba diciendo es que se ha quedado tan disperso y además... Es esta cuestión de la invisibilización, pero que la de invisibilización directa. O sea, no, directa quiere decir que bueno, hay un texto por aquí. Colectivización, pero uff, fajas y. Bueno, fajas y esto no es colectivización industrial, no. No, yo prefiero. Me estaba fijando más, por ejemplo, no ahora en Mujeres Libres, pero sí en cuando el debate aquel que hubo sobre si Campo Amor y la otra decían que sí, que el voto de las mujeres no, y sí, porque los curas las iban a comer el tarro y tal, ¿no? Estas cosas que en un determinado momento
tú dices, por ejemplo, yo, ahora que estabas hablando tú de CNT y de actas y de cosas, digo, es que en algún momento se habrán tomado decisiones que igual luego la gente dice, pues sí, en esa asamblea salió esto, pero resulta que no acababa de ser así. O sea, que a esto me refiero un poco, ¿no? De a veces también las cosas no son, son tan complejas que es muy difícil tener muy claro lo que tú quieres o lo que afecta a otras personas, ¿no? Y a veces es lo que puedes hacer. Luego las personas somos contradictorias, todas tenemos contradicciones internas, externas, con toda la lógica. Que a nivel social, lo estamos viendo ahora también, yo no sé cómo se resolverán estos problemas del PP o de Ucrania o de no sé qué, pero cuando lo miras así con una vista rápida, dices, ¡oh, esto qué va a pasar! No es lo mismo que verlo pues, 80 años después o... Totalmente. Estoy totalmente de acuerdo. Bueno, doncs... I a la rereguarda, què paper va jugar en aquests llibres? A part del paper com a col·lectiu, diguem-ne, que seria la llibreració de la dona, a nivell material? Vale, a nivell material va fer precisament, es va fer càrrec de aquí, a més pots trobar fotos molt fàcilment, es va fer càrrec de tota la qüestió de la solidaritat internacional antifeixista. La CIA, la Solidaritat Internacional Antifeixista, és una contraprogramació, per entendre'ns, a lo que era el Socorro Rojo Internacional, perquè el Socorro us ho podeu quedar, al Socorro Rojo Internacional, perquè òbviament el Socorro Rojo Internacional estava fent les coses de tal manera que era, era molt partidista, per dir-ho finament, i aleshores van crear la Solidaritat Internacional Antifeixista i que sobretot en un moment determinat va continuar funcionant després. Es va crear perquè a nivell internacional hi hagués fòrums i que hi hagués qüestions que arribés ajut, que arribés una sèrie de coses, però dins del que era la zona de guerra, o sigui, dins del que era el territori nacional, el que es va fer és que els grups de CIA, de solidaritat que hi havia, el que se n'acopaven era de crear tot el que eren els grups per portar tots els infants de les zones de front, de coordinar tota la qüestió dels refugiats, que és el que et deia abans. O sigui, Mujeres Libres, a més de fer la revista, a més de lo dels liberatoris, a més de les formacions, a més, i moltes d'aquestes formacions les veus després perquè les que porten els tramvies són dones, perquè les que estan en fàbriques de guerra són dones, aquestes dones que estan fent abusos han hagut de tenir una formació prèvia, doncs aquesta formació prèvia en molts dels casos passa per Mujeres Libres, en la transformació de la indústria de guerra, i continuaven portant doncs, tot el que era la formació, tot el que era la revista, i el que és més, fent això a rereguarda, continuaven, perquè milicianes no va haver gaires, o sigui, perquè era un funcionari, sí que va haver unes quantes que van anar al front, però és més enllà de que fos un objectiu de Mujeres Libres com a tal. O sigui, una cosa és que tu siguis de Mujeres Libres i vagis al front, que van anar, i una altra cosa és que fos un objectiu per part de Mujeres Libres. Però, ja et dic, la rereguarda, molta de la rereguarda de Barcelona en aquest sentit, la portava Mujeres Libres, en aquest sentit del CIA, en aquest sentit de formació tècnica per fer una sèrie de feines de rereguarda. Penseu que això alguna vegada ha passat també en altres llocs en major medida, us dic perquè què hagués pogut passar si no es perd la guerra, no? A Londres, i dic Londres perquè és el centre i és on més es veia, hi havia hi havia unes dones que estaven adscrites a l'exèrcit que eren les AWACS. Eren les dones que també en aquell moment van aprendre, les van ensenyar a portar ambulàncies, a conduir les ambulàncies, portaven la qüestió de la defensa antiaèria, portaven una sèrie de coses perquè els homes estaven en el front també. Quan els homes van tornar del front, també les van voler tornar a relegar a casa seva. Estem parlant dels aliats, però bueno, el que va passar és que moltes d'elles van dir ni parlar-ne, i aleshores però van haver d'obrir bretxa, inclús guanyant la guerra,
van haver de Willy Brevetxa per poder-se quedar en els jocs que havien guanyat, en els jocs de treball que s'havien guanyat durant la guerra. O sigui, inclús a les zones aliades, aquesta qüestió de... O sigui, aquí va guanyar el feixisme, però inclús allà va haver de lluita posterior per poder simplement quedar-te amb el que ja havies assolit. O sigui que, bueno, és que és normal, ningú vol que se li treguin els privilegis. Què hi farem? Tenen s'activir. Sí. Pues això. Doncs, moltes gràcies. Demà inaugurem una exposició, o sigui, moltes gràcies, Sònia, per la xerrada amb Mujeres Libres. Demà a l'Ateneu Enciclopèdic Popular al carrer Reina Amàlia. Tercera esposa del Mascuerzo. S'inaugurarem l'exposició sobre Puig Antic a la tarda, esteu convidades i ja l'Oriol sap més els actes que s'hi fan. És a les set de la tarda a l'Ateneu Enciclopèdic es fa un acte recordatori de l'humili i de la figura del Puig Antic, però també de la repressió posterior i de l'actual, a nivell de CIES, presons i demés. I el dimecres 2 de març, a les 12, em sembla recordar, es fa homenatge floral a la tomba del Salvador Puig Antic. Aquestes són les últimes activitats del febrer llibertari. Què, el que us agradi les excursions? És molt difícil arribar. És tan difícil de trobar que jo ho posaria com a repte. Jo ho posaria com a repte. Així veus totes les tombes. Abans que arriba la tomba de Puig Antic passes per la de Dorrit, la de Dorrit. Doncs tu et vas perdre molt, eh? Perquè està a l'altra punta, perquè està a l'altra punta. Bueno, jo m'he perdut unes quantes vegades. Però no és fàcil arribar. Que també està bé conèixer el cementeri. Bueno, hi ha una part bastant monumental, que és aquesta que diem, que és més modernista, i després una que també és bastant peculiar, que és una zona bàsicament centrada en tombes gitanes, que també és molt espectacular, que val la pena veure, però després l'altre ja són un box de pisos, però de nínxos. I llavors aquest que diem del Salvador Puig Antic està a l'extrem contrari a la porta d'entrada. A l'altra punta... I en un lloc que fa com un cargol per entrar... Sí, a més és recargolat. A la pàgina web de 48anys.salvadorpuigantic hi ha la localització GPS, per si no aconsegueixen arribar d'una altra manera. I a la web de la Tena Enciclopèdic també la vaig posar, perquè ja diria el puesto ya, Diria que en la entrada de los cementerios ahora hay unas pantallas, entonces puedes poner el nombre y te dice, ¿y no te sale el de Puigantic? Sí, que te ponen el de Puigantic, sí que sí. He vist a l'escorro, si no ho tirava. Abans ja havia, però primer, depèn de com no surt tot, perquè hi ha gent que està en tombes que no són les seves, entre cometes, per exemple, la Teresa Claramunt estava, diuen que està en la tomba de l'Amàlia, però de l'espiritista, perquè va morir, perquè estava bé d'altres d'un. Amàlia Soler? Amàlia, va, és igual, que ho tenia per ahí. I hi ha gent que no està tan clar de vegades, o sigui, és més difícil perquè el que hi havia era qui estava a la tomba o qui estava tal. Jo, el de les Corts, ai, perdona, el de les Corts, el de Sant Andreu, ho vaig arribar a veure. I el de les Corts està molt clar, la pantalla. Però que, a veure, el que us dic és que si no us surt un nom concret, que no penseu que no hi és, és que de vegades no està complert, vale? I sí que surt, segurament surt en Puig Antic, no et dic que no, però és que encara hi hagi... Costa perquè a més, encara hi ha tot el circuit per pujar a l'altre, hi ha dreceres, però... Si no, demà a les 7
a l'Ateneu Enciclopèdic Popular. I és jo que mira així més el moviment. Començarem. Gràcies.